I el més important és que ens ha permès descobrir de primera mà la realitat de moltes persones sense sostre. I no només descobrir-les i veure'ls i trobar-los, sinó poder parlar amb ells. Bueno, em fa molta il·lusió que en aquesta societat que vivim avui en dia sí que és veritat que tenim molta cosa a fer, però ja que hi hagi tanta disposició de la societat, sobretot de la societat més jove, de sumar-se en aquestes coses socials, la veritat que me fa sentir molt a gust, fa molta il·lusió. Llavors, avui a la nit ens ha tocat una zona que pel que veig és bastant tranquil·la i no hi havia molta gent, però hem tingut 2 entrevistes molt agradables amb un noi de Gàmbia, de 25 anys, que parla molt bé el castellà perquè ja fa gairebé 10 anys que viu a Espanya, ha estat a Madrid, ha estat a Lleida, ara està a Barcelona, i ens ha contestat molt agradable. Ens ha agradat molt poder fer l'experiència, ha sigut intensa, i estem molt contents d'haver pogut col·laborar amb Arrels. L'enquesta ens ha donat l'oportunitat de poder conèixer millor les seves històries i de ser conscients de que hi ha una diversitat de persones al carrer molt gran i que el problema és molt important, perquè hi ha moltes situacions que es podrien resoldre si hi hagués voluntat. Sí o sí ha de poder ajudar a donar més força tots aquells canvis que des de l'associació d'Arrels, Fundació, busqueu i insistiu a l'Ajuntament o als estaments que facin falta perquè es posin canvis de totes aquestes barreres que tenim. Bé, és una experiència que jo crec que sí, és interessant que visqui la major quantitat de gent possible per sensibilitzar. Molt agradable, la veritat, poder participar. A nivell de coordinació sí que potser hem patit una mica com a l'últim moment que no estàvem al grup de WhatsApps perquè ens hem apuntat potser una mica tard, però després la Maite és superagradable i ha explicat molt bé com s'ha de fer, com ens hem d'adreçar, cosa que també et dona moltes eines de cara al dia a dia, a trobar-te una persona així i tractar-la com una persona. No ignorar-la com si no hi fos. Ajuda molt també poder venir a dies com avui a fer aquest canvi de xip a la societat.